Bueno, jo crec que un bon partit, amb un resultat molt clar, que ens afiança a la segona posició i que ens dona la confiança suficient per seguir intentant jugar el que a nosaltres ens agrada, no? Tindre la possessió de la pilota i arribar amb claretat. No és gens fàcil, no és gens fàcil, perquè independentment de la categoria que estiguis jugant, els equips sempre et venen a posar les coses difícils, i avui ha sigut un altre dia que sí, que hem guanyat, i al final 4-0 sembla que sigui molt, molt clar, però hem tingut que lluitar i sacrificar-nos. Bueno, l'equip està encara en fase de formació, perquè encara fem coses que no estan bé, encara tenim algunes errades i no som prou eficients, no? Amb el gol, encara que avui doncs 4-0 és molt clar.